Molt bona nit, benvinguts al Hat-Trick espanyol. Molt bona nit, David. Bona nit, Raquel. Primera victòria, primer programa de la temporada. Ja ho saben, l'equip de Mauricio Pochettino ha guanyat per 3-1 al Getafe. Primera victòria amb gols en majúscula. Això no podia començar de millor manera. Comença bé l'Espanyol, nosaltres també, amb bon peu, amb bon futbol. I amb un convidat estrella, perquè el seu fitxatge s'ha convertit en el culebron d'aquest estiu. Parlem de Sergio García, que estarà amb nosaltres compartint aquesta estona, aquesta primera victòria. Ens explicarà tots els detalls del seu fitxatge, així que una bona estrena. Una bona estrena com la de l'Espanyol avui, que a més hem de recordar que ha començat jugant amb un 11 pràcticament calcat el de la temporada passada. No ha jugat d'entrada cap dels nous fitxatges i només hem vist Ernesto Galán com a gran novetat, que l'any passat estava cedit al Girona, però que ja era de l'Espanyol. I recordem que el mercat de fitxatges encara no s'ha tancat, queden 2 dies, i molta atenció perquè podrien arribar 2 homes, Aldo Duscher i també el central Ramis, per reforçar aquest Espanyol, que està intentant fer un gran equip, i avui ja hem vist alguns detalls magnífics. Hem vist també una cosa molt important, un davanter centre que defineix, grandíssim Osvaldo, i un equip que ha jugat els 90 minuts amb molta intensitat. Sí senyor, aquest és el camí que ha encetat l'Espanyol aquesta temporada 2010-2011. Un home que vol trepitjar aquest camí, vol trepitjar fora, és el nostre convidat d'avui, ho dèiem en començar, que és Sergio García. Bona nit, benvingut. Hola, buenas noches. Suposo que content, vens content avui, tot i que no has jugat, però vens content per la victòria del teu equip. Sí, la verdad que muy contento porque es muy importante comenzar con una victoria y creo que el equipo se lo merecía. Tenies ganes tu de jugar alguns minutets, m'has dit al principi? Sí, sí. Hauràs d'esperar-te una miqueta. Me hubiera gustado. L'Espanyol no pot començar millor i el hat-trick tampoc, perquè avui tenim el convidat. Havia de ser Sergio García i avui és aquí amb nosaltres. 15 setmanes després ha tornat al futbol. Com passa el temps, Raquel? Volant. Perquè sembla que era diumenge passat que acomiadàvem a la temporada i ho ha fet, doncs amb això, amb molt poques novetats amb l'equip de la temporada passada. I aquí, fixa't com passa el temps, aquest que s'abraça amb Pochettino és Juan Eduardo Schneider. No, és l'home que s'ha menjat Juan Eduardo Schneider, perquè jo no l'he reconegut de primeres. Abraçades abans de començar el partit també amb Mitchell, l'elegància de Mitchell, i aquí els jugadors amb aquesta samarreta Ánimo Felipe. Recordem Felipe Mattioni, fitxatge de l'Espanyol aquesta temporada, lesionat de llarga durada. Són els primers problemes de la temporada per l'Espanyol, però avui, damunt del terreny de joc, s'ha vist un gran equip i hem pogut oblidar alguns d'aquests problemes. Mitchell ja queixant-se els primers minuts, veient les primeres accions de l'Espanyol, però qui ha començat creant perill ha estat el Getafe amb aquest xut creuat de Miku. La pilota fora. Doncs era el mateix Miku també qui disfrutava d'aquesta oportunitat després d'una pilota que li regala Víctor Ruiz, per sort. No ha pogut definir el davanter del Getafe. Les oportunitats de l'Espanyol també arribaven, com aquesta era Luis García, que deixava per Joan Verdú, que no arriba bé a engaltar aquesta pilota, i precisament ha estat el jove Joan Verdú qui ha provat aquest xut a porta amb aquesta vaselina que surt fora. El jugador català de l'Espanyol era titular avui en aquesta posició de mitja punta, que s'ha sentit molt còmode, oi, David? S'ha sentit molt còmode i sobretot ha fet mitja hora final de la primera part molt bona, però les jugades de perill clares les ha tingut el Getafe, aquest cop de cap de Parejo després d'una centrada de Pedro Ríos, la pilota que no arribava a la porteria de Cristian, avui recordem,